Jo el que trobo molt greu, molt greu, molt greu, és el fet que s'hagi fet una rebaixa tan important en inversió en habitatge. I l'alcalde diu tenim una previsió, un pressupost més petit i per tant hem de repartir. És clar, estem d'acord. Però també tenim unes arques, heu trobat unes arques a l'Ajuntament molt sanejades, estem molt poc endeutats. Nosaltres vam baixar dels 750 euros que devia cada Vicentí a aquests 49,5. Per tant, nosaltres ho vam dir i jo espero que sigueu valents. Si cal endeutar-nos per fer inversió en un parc públic d'habitatge de lloguer, comptareu amb el nostre suport. Jo us ho dic ara i és el que nosaltres dèiem i tindreu el nostre suport incondicional. Si ens hem d'endeutar, estem en condicions de fer-ho. No ha de ser, i això jo sempre ho he explicat, això és una mica com l'economia domèstica. No t'endeutaràs per pagar l'aigua o la llum, malament aniríem, però si has de comprar un habitatge, doncs llavors sí que és el moment d'endeutar-se. Però quan t'endeutes has de tenir la capacitat econòmica de pagar les quotes que vindran. I Sant Vicenç dels Horts té un ajuntament molt sanejat en capacitat econòmica per endeutar-se i si és per un projecte com el de l'habitatge públic de lloguer, doncs tindreu el suport del grup de Junts per Sant Vicenç.